Hola a tots, el Barça ha guanyat 3-5 al Benito Villamarín i confirma la seva tornada al màxim futbol d'elit, un altre cop al seu màxim nivell. Hi ha la sensació de que aquest Barça està creixent, de que aquest Barça ha deixat d'involucionar, com donar la sensació que estava fent durant tota aquesta temporada, ja fos per les lesions, ja fos perquè a nivell de joc no aconseguia dominar els partits, ja fos perquè a nivell defensiu patia molt, doncs dona la sensació que aquests problemes s'estan resolent a mesura que han tornat molts futbolistes, òbviament, però avui molts d'aquests futbolistes que havien tornat, com podia ser Rafinha, com podia ser Lewandowski, no han jugat. Per tant, hi ha una sensació de que col·lectivament el Barça dona un pas endavant i aquella sensació d'involució que segurament era veritat i segurament no ens estàvem equivocant quan criticàvem que el Barça no estava jugant bé, que el Barça no estava fent moltes coses bé de les que feia l'any passat, a nivell de números no es tradueixen, perquè el Barça té millors números que l'any passat. El Barça té més victòries i més punts que la temporada passada. A aquestes alçades, és veritat que recordem que la temporada passada vam tindre el Shit November, que pràcticament el Barça 4 partits els va perdre seguits, no? Va tindre 3 o 4 derrotes consecutives i això va fer que es despengés una mica i que després hagués anat durant un tram de temporada molt a remolc. Dóna la sensació de que aquest tram de temporada que al Barça li costa, que el Barça no s'acaba de trobar, que el Barça no acaba d'ajustar aquestes coses que l'havien fet imponent la temporada passada, dóna la sensació que s'estan solucionant. Que el Barça està fent passos endavant, recuperant jugadors, plantilla i recuperant sobretot nivell de futbolistes. Val? No serem avantatgistes avui, intentarem no passar-nos massa, intentarem no passar masses factures, o potser sí que les passem, perquè potser ja toca, però no és casualitat. Jo intento no creure molt en les casualitats, però vaja, em semblaria molta casualitat que els 2 millors partits del Barça aquesta temporada coincidissin amb que Frenkie de Jong no ha jugat. Sincerament. O sigui, em sorprendria molt desviar l'atenció d'això. Em sembla que és una cosa evident, em sembla que és una cosa palpable. El millor Barça de Hansi Flick la temporada passada em va agradar molt més sense De Jong que amb De Jong i sembla ser que aquesta temporada el millor Barça, de moment, en aquest tram de temporada torna a ser sense De Jong i no amb De Jong. Si voleu, i ja està, no parlaré més del tema, val? Crec que a més no toca, que hem de centrar-nos en les coses positives i no donar aquest missatge ara, però és una puntualització que toca fer, perquè molts que hem assenyalat que era un futbolista que no estava ajudant al col·lectiu, que no el feia millor al Barça, doncs dona la sensació que a poc anem tenint raó. Em sap greu treure pit avui, passar factures avui, però potser és el dia que toca, no? Després dels 2 millors partits de la temporada del Barça, casualment sense Frenkie de Jong. Nois, a mi ja em fot tenir la raó sempre, però vaja, normalment la tinc. Que flipat m'ha quedat això. Vinga, som-hi! Anem a repassar una miqueta com han les alineacions i després parlem una miqueta del partit. Crec que hi havia el dubte, òbviament, en l'alineació que havia plantejat Hansi Flick. Hi havia moltes rotacions, moltes rotacions no, però sí que rotacions, sobretot a la part ofensiva, des del partit contra l'Atlètic de Madrid. Hi havia la sensació de voler rotar futbolistes, de no voler cremar futbolistes a aquestes alçades de temporada, com pot ser el retorn de Rafinha, no volem forçar-lo més del compte, tenim a la banqueta, si hi ha qualsevol problema pot sortir. És un partit exigent, és un partit dur, el Betis no és un mal equip, el Betis és un molt bon equip, el Betis és un dels equips que t'intentarà robar la pilota i t'intentarà enfonsar en pilota i que és un equip que té molta qualitat davant. Sí que és veritat que els hi faltava Isco i Lo Celso, però dintre d'això el Betis segueix sent un equip top a la Lliga. Per tant, el partit del Barça avui té moltíssim mèrit i més amb les rotacions al camp. És a dir, el Barça ha sortit amb Joan Garcia a la porteria, amb Jules Koundé a lateral dret, Covarsí i Gerard Martín parelles centrals, que jo crec que de moment s'ha de quedar així i ha de ser consolidada. Per l'esquerra, Alejandro Valde, que ha hagut de marxar a la mitja part després d'un cop al genoll. Doble pivot per Pedri i Eric Garcia. En aquest dibuix, en aquest esquema, Rooney Bargi surt com a mitja punta, però realment el que ha passat és que Bargi ha jugat a banda dreta i Lamine ha jugat de mitja punta. Crec que és una de les coses claus del partit d'avui, ara en parlarem. M'ha agradat moltíssim el partit de Lamine Yamal per dintre. Aleix, però tampoc ha desbordat tant, tampoc ha marxat de 4 futbolistes. Ja, és que quan jugues per dintre no has de fer això. Quan jugues per dintre tens unes altres funcions, tens un altre context de partit i crec que Lamine Yamal, ara en parlarem, no només individualment, sinó que col·lectivament ha ajudat a que el Barça fos millor avui. Ara en parlarem. I per l'esquerra, Marcus Rashford i davant Ferran Torres, que ha fet un hat-trick en mitja hora pràcticament. Val? Un futbolista que està en un estat... Bueno, que ja no és que està en un estat puntual, ja no és això. Ferran Torres és això, és un davanter que t'assegura gols, que t'assegura rendiment, que t'assegura pressió sense pilota, que t'ajuda a treball, i òbviament té les seves mancances, i òbviament no és el millor nou del món, ja ho sabem tots. Però, hòstia, s'han arribat a dir coses molt fortes sobre Ferran Torres, que pràcticament era un futbolista inservible.
per la plantilla, per la selecció i per això que m'importa una merda, però bàsicament que ens l'havien colada amb Ferran Torres. Doncs bueno, Ferran Torres avui amb aquest hat-trick ha igualat la seva millor xifra com a golejador a la Lliga des que és futbolista. Ja no només amb el Barça, amb el València també, quan va jugar a la Lliga amb el València. Estan aquests números i estem al mes de desembre. Ja ha igualat la millor xifra golejadora des que és futbolista del Barça a la Lliga. Clar, si volem seguim fent conyes, i el tiburón i totes les històries, i seguim llegint absurditats sobre gent que es tira hores i hores i hores a la televisió i hores i hores i hores a les ràdios i que no es perd ni una puta tertúlia. I que han dit absolutes bajanades sobre un futbolista que es veia, que s'intuïa, que en un context favorable era útil. I ho és, i ho és. El Betis, per la seva part, amb Álvaro Valles a la porteria, Valentín Gómez, Nathan Bartra i Ruibal a la defensa, Altimira, Marc Roca al mig del camp, Abde per l'esquerra, Fornals de mitja punta, Antoni per la dreta i davant el Cucho Hernández. Ja insisteixo, el Betis és un equip bo, però és un equip que necessita la pilota. Llavors el Barça què ha aconseguit avui, sobretot col·locant Lamine per dintre? Ha aconseguit que ajuntant Pedri i ajuntant Lamine per dintre, el Barça tingués molta fluïdesa amb la pilota, sempre tingués una sortida per dintre, sempre tingués una passada més, sempre pogués condicionar la pressió del Betis, perquè ja no era que només Eric i Pedri estaven al mig del camp i davant tens un futbolista com Fermín, un futbolista com tal, que a vegades els hi costa en espais reduïts sortir. No, avui tens Lamine Yamal és un escollit, Lamine Yamal tècnicament, segurament en Pedri és el millor futbolista de la plantilla, per tant tenir-lo per dintre t'assegurava aquesta passada extra, aquest futbolista més, aquest futbolista de qualitat més, no? I que a més és un futbolista que en qualsevol moment Lamine pot agafar i en espais reduïts girar-se i superar una línia de futbolistes, que això amb altres futbolistes de la plantilla no ho tens. Per tant, crec que no serà l'última vegada que veurem a Lamine Yamal en aquesta posició, jo la celebro, el fa més partícip del joc, el fa més endollat, el fa no desconnectar-se, com a vegades pot passar a la línia de banda quan la pilota no arriba, quan la cosa no és fluida, que sembla que Lamine ha de baixar molts metres a recollir la pilota i queda una miqueta desdibuixat. Aquí constantment ha d'estar oferint-se, constantment ha d'estar donant sortida de pilota, constantment ha d'associar-se amb futbolistes i això el fa molt més actiu dintre el partit. Jo avui no he tingut la sensació de que Lamine es desconnectava del partit, com a vegades sí que em passa quan el veig enganxat a la banda i la cosa no flueix. No he tingut aquesta sensació. I fins i tot en tasques defensives, molt centrat en el que tocava, és un autèntic partidàs el de Lamine Yamal. Ja sé que no ha marxat a 3 futbolistes, ja sé que no tindrà un vídeo de highlights a YouTube sobre aquest partit, ja ho sé, però el fa millor futbolista aquest partit de Lamine Yamal. Fa millor, si podia ser millor encara, és quan juga per dintre i agafa unes responsabilitats tàctiques diferents que ajuden a que l'equip sigui millor. I això Lamine Yamal avui i des d'aquesta posició centrada ho fa, ho ha fet, i crec que ho farà, perquè crec que no és l'última vegada que veurem a Lamine Yamal aquí. I a més, si tenim un futbolista com Ronny Bargi, que pot ocupar la banda dreta i que ho fa amb garanties, perquè un altre cop, el que us passa molts amb Ronny Bargi és que l'avalueu per minuts, l'avalueu per els 15 minuts del partit on el Barça guanyava 4-0, als 10 minuts del partit quan el Barça empatava a 1 al camp de no sé on i va sortir Rooney a veure si podia desencallar allò. Als 5 minuts, quan el Barça perd, i poses un extrem per intentar centrar pilotes i tal. L'avalueu per això. I no l'avalueu en un context favorable. I en un context on el Barça té la pilota, on el Barça pot obrir el camp, on avui Lamine per dintre generava molta atracció de futbolistes del Betis i per tant la pilota fora tenia molt de sentit perquè Rooney tenia situacions d'1 contra 1, és un futbolista que s'associa bé, és un futbolista que tècnicament és bo, és un futbolista que té 1 contra 1 i és un futbolista que sempre aporta. Sempre. Per tant, a mi, que Ronny Bargi sigui membre de la plantilla del Barça, en una plantilla on el Barça vol competir per tot, són perfils necessaris. Perfils necessaris. I a partir d'aquí, i a partir de ser un perfil necessari, que no és fàcil, que no és senzill, per Barça ser un perfil necessari, veurem cap on creix. Veurem si d'aquí una temporada o dues, si en aquesta mateixa temporada fa un upgrade, fa un salt més i encara és més determinant i encara algunes petites decisions que a vegades es precipita, aconsegueix que no es precipiti i aconsegueix fer-les amb més garanties i més constants. Però això t'ho dona els minuts, això t'ho dona l'experiència, això t'ho dona el ritme competitiu. I aquest nano portava ara 3 partits seguits sense disputar ni un minut. Per tant, molt de mèrit el partit d'avui de Ronny Bargi, perquè també estic fart d'escoltar imbecilitats, d'escoltar trams d'opinió de 10-15 minuts sobre el noi i ja pensar que per aquests 10-15 minuts el futbolista no serveix. I altres futbolistes que es veu bastant evident, que porten anys i anys aquí, no diré noms, que es veu molt evident que no funcionen i que no funcionaran, se'ls hi segueix donant crèdit. En base a què? No ho sé. En base al que van costar, en base al caché que se suposa que tenen cap en fora, no ho sé. No ho sé, però comencem a valorar aquests futbolistes també. Comencem a valorar-los i a no carregar-nos-els
quan són xavals que arriben de fora, que han de jugar pocs minuts i que els han d'aprofitar. Anem a esperar a veure'ls en un context favorable. Anem a esperar a veure'ls en partits concrets i en situacions on no hagin d'aparèixer com a remolc, on no hagin de capgirar una situació delicada. No, en un partit complet, que tingui 45 minuts, mitja hora, 60 minuts per aparèixer i per fer i desfer com els futbolistes que són. Res més a nivell d'accions. Anem a repassar un parell de jugades, un parell d'accions que crec que són importants i repassem com ha anat el partit cronològicament. Bé, estem aquí a l'acció de l'1-0, de l'1-1 del Barça. El Barça perdia 1-0 en aquesta situació i el Barça què aconseguia en aquestes situacions que encara el partit, és veritat que era el minut 5, el minut 10 aproximadament, 5-10, ara no recordo ben bé i no el veig aquí, però bàsicament el Barça què aconseguia amb Lamine Yamal jugant de mitja punta, amb llibertat per moure's, però sobretot apareixent per dintre. En aquest cas concret, Lamine Yamal cau a banda dreta i és Rooney qui trenca per dintre. El que aconseguien era juntar aquests futbolistes. Juntar Lamine aquí, Koundé aquí i Rooney aquí. Veieu que hi ha bastant d'espai que el Betis està permetent. Per què? Perquè Lamine en aquesta acció és residual, és a dir, Lamine ha començat la jugada per aquí dintre i ha acabat en aquella situació, val? Però després el Barça treu profit d'aquesta mobilitat de Lamine, que té la mobilitat i no està aïllat del joc, sinó que amb aquesta mobilitat aconsegueix juntar persones aquí. I quan ajuntes persones aquí, tens facilitat per associar-se, tens futbolistes que són determinants i el Barça ha tirat molt del tercer home avui. Per què? Perquè podia juntar 3 futbolistes allà a la banda. A vegades també ho pot fer en Fermín, però a vegades jo tinc la sensació que amb Lamine el que es necessita és alliberar-li de persones i generar-li l'1 contra 1 i no tant de suport allà a la banda. I avui, al contrari, com era Lamine qui donava el suport, jo vull que vingui Lamine a associar-se amb mi. Si no tinc el Lamine que pot encarar, jo vull que vingui el Lamine a associar-se amb mi. Té un punt més de coralitat tot plegat i el Barça aquí li ha fet molt mal al Betis buscant aquest tercer home. En aquesta situació veurem com ara és Rooney qui descarrega cap a Lamine, Lamine torna a trobar a Rooney en aquesta situació i Koundé és qui atacarà l'espai per fer aquesta jugada al tercer home, que li permetrà fer una assistència a Ferran, que ha carregat molt bé l'àrea. Bé, aquí veiem com ha evolucionat l'acció i aquí tenim un altre cop Rooney, la fletxa no. Rooney, Lamine i Koundé. Tenim aquesta acció d'aquí, com ara Rooney serà el que vindrà a fer el tercer home. Aquí hi ha un moment on el defensor del Betis no està suficientment a prop de Rooney i aquesta passada de Lamine, Rooney troba de primeres molt bé Koundé que ataca aquest espai d'aquí, aquesta passada molt ben tirada i Ferran que aprofita. Què permet aquest moviment també? Rooney permet aquí que aquest central no pugui estar en l'ajuda amb Bartra i deixa, per tant, molt alliberat a Ferran en l'1 contra 1 Bartra. És a dir, aconsegueix anivellar 1-1 aquest futbolista d'aquí. Nathan, que és aquest futbolista del Betis, ha d'anar a la cobertura, surt una mica, cosa que el deixa fora de la possible centrada, Koundé centra i Ferran guanya la partida a Marc Bartra per situar l'1-1. I aquí veiem el final de l'acció. Aquí Koundé que ha guanyat la línia a fons, l'assistència i Ferran que ha guanyat molt bé la partida a Marc Bartra. Nathan, que era aquest futbolista aquí, recordem, ha hagut d'estar atent a la cobertura, hi ha un moment que ja no hi arriba, i la passada és boníssima de Koundé pel gol de Ferran. El Barça ha tirat molt d'això avui. I ho ha pogut fer perquè ha pogut juntar futbolistes al cantó per associar-se. Lamine Yamal, Rooney i en aquest cas Koundé. Però a vegades no ho pot fer perquè aquest mitja punta, aquest futbolista que a vegades és Fermín, que a vegades és Dani Olmo, que a vegades és tal, no acaben d'associar-se, no acaben d'entendre. Crec que hi ha un altre plantejament, que és que intenten afavorir l'1 contra 1 de Lamine, intenten sortir de la zona, que crec que és el que toca, quan tens un 1 contra 1 com Lamine, però avui, que el context de Rooney era diferent, que és un futbolista que té un bon 1 contra 1, però que potser necessita un punt més d'ajudes, un punt més d'associacions, el Barça ha tirat molt d'això, d'aquest tercer home, i crec que això ha desarbolat molt el Betis. Bé, i parlem una miqueta del partit cronològicament. El partit no ha començat bé, era un partit que es podia entendre que seria obert, els partits contra el Betis. El Betis és un equip que vol la pilota, el Betis és un equip que vol pressionar amunt, el Betis és un equip que si els hi treus la pilota normalment pateixen molt, i el Barça avui ha juntat molt de talent per tenir la pilota, i crec que quan el Barça junta tant de talent no hi ha un equip a la Lliga que sigui capaç de discutir-li la possessió al Barça quan ajunta tants futbolistes, i a més si avui sumaves a Lamine Yamal per dintre. Tot i així, el partit ha començat que Abde ha trobat un 1 contra 1 minut 5 pràcticament davant de Koundé, ha marxat bé, Koundé no ha estat suficientment atent, Koundé no estava a prop,
Ha marxat amb velocitat bé Abde, defensivament avui Koundé ha tornat a ser un desastre, però bueno, ofensivament crec que ha intuït bé algunes situacions. Per mi Koundé està lluny del nivell de la temporada passada, on a nivell de concentració, a nivell físic i a nivell tal, estava més dintre, tot i que sempre tenia aquests punts, sempre tenia aquests moments com de pàjara i de no estar suficientment concentrat. L'any passat també, però l'any passat era menys habitual. Aquest any està sent molt habitual. Abde li busca el contra 1, no està suficientment a prop. Abde és un futbolista ràpid, és un futbolista amb bon contra 1, se'n va a línia a fons, fa una centrada, hi ha una sèrie de rebots dintre l'àrea, li cau la pilota a Antony, gol. Jo pensava que era fora de joc, però el trencava el mateix Koundé, que no ha sortit suficientment ràpid. O sigui, tan superat de l'1 contra 1, centrada enrere, fer a favor de sortir, posa't a la línia, fer a favor. Doncs no, s'ha quedat una miqueta enganxat i gol d'Antony, marcava l'1-0. Pràcticament no havia donat temps a res, la primera arribada del Betis era gol. I això obligava a un altre cop una sensació de has de tornar a remar, has de tornar a remuntar, has de tornar a reactivar-te, i això és una cosa que li està passant al Barça molt. Avui, perfecte, el partit de Barça és boníssim i ho han capgirat, però crec que van 8 partits on el Barça ha començat perdent aquesta temporada. Clar, 8 partits mostra que al principis de partit hi ha fragilitats i que potser no estàs tot el concentrat defensivament que hauries d'estar. Val? En aquest cas, concretament, Jules Koundé. El Barça que ha reaccionat bé, ja han vist a les accions que acabo d'ensenyar com ha arribat el primer gol, ràpid, a una acció buscant el tercer home, buscant un altre cop la superioritat per banda, la superioritat per fora, però clar, buscar aquesta superioritat per fora et permet tenir tant de joc interior, que a vegades diem, hòstia, que el Barça per les bandes fa molt de mal, però és molt difícil que tu acabis fent mal per les bandes si tu a nivell interior no has generat 4 o 5 passades, no has mogut l'equip contrari, no l'has fet bascular, no l'has tancat contra la seva pròpia porteria. És molt més complicat fer perill en bandes si això no ha passat, i avui passava, perquè tenies una cop fluidesa. Eric Garcia està fantàstic, sense pilota sobretot, amb pilota també, ajuda a sortir de pilota. Gerard Martín i Covarsí, un altre cop, parella de centrals que, torno a remarcar, és importantíssim per aquest Barça tenir una sortida de pilota neta, i tenir una sortida de pilota neta vol dir directament que Covarsí ha de jugar de central dret. Això ha de passar així. Per tant, tota alternativa que li dongui a Covarsí la possibilitat de jugar de central dret serà bona, i Gerard Martín està fent uns partits fantàstics i meravellosos. Veurem en contextos més agressius. L'altre dia contra l'Atlètic de Madrid també fa un partit escandalós i és un context contra un equip top europeu. Per tant, si una cosa funciona, no la canviaria. I per mi Gerard Martín ara mateix s'ha guanyat ser titular com a central esquerrà del Barça. I un altre cop, torna a tenir facilitat amb la sortida de pilotes de l'esquerra. I el Betis, que intentava pressionar davant, que és un equip que ve a sobre a pressionar, que intenta que el partit tingui un ritme alt, tal, no arribava a pressionar el Barça. No arribava, perquè el Barça sempre tenia una passada més. Sempre tenia mobilitat. Si no era mobilitat, Pedri i Lamine podien dividir per dintre. Molts problemes pel Betis a l'hora de pressionar. I això, un altre cop, quan el Barça aconseguia superar aquesta línia de pressió i aconseguia transitar, tenia perill per bandes perquè hi havia un 1 contra 1 molt clar, sobretot de Rooney. Rashford també ha tingut un parell d'accions d'1 contra 1, tot i que no se n'han sortit massa avui. I Rooney, cada cop que podia aparèixer, generava perill, generava 1 contra 1 i se n'anava bé. Així ha arribat també el segon gol. Rooney torna a juntar-se diverses passades per aconseguir trobar Rooney a banda dreta, busca l'1 contra 1. Rooney o Ronnie, bueno, no sé com li diré com em doni els collons. Ronnie, va. Ronnie, que pot buscar l'1 contra 1 a la banda dreta, fa una bicicleta, se'n va molt bé del seu lateral, fa la centrada, i Ferran, que està en aquest estat de forma meravellós, remata, i al minut 12-13 el Barça ja havia remuntat el partit. Ja s'havia col·locat 1-2, la feina més important semblava que estava feta, però el Barça no s'aturaria aquí, i ha estat una gran primera meitat del Barça. Un altre cop, quan el Betis volia saltar a pressionar, el Barça ràpid superava aquesta línia de pressió i aconseguia amb moltíssima facilitat ajuntar passades per sortir net de la pressió, i a partir d'aquí poder encarar porteria contrària de cara. Quan apareixia en Pedri, quan apareixia Lamine, sempre podien aparèixer de cara, i clar, tens molts problemes quan això passa, si ets el Betis. I el Barça que se n'aprofitava d'això. Hi ha hagut una altra recuperació de Pedri, que ha trobat una molt bona passada per Rooney, i Rooney, que contra tot pronòstic, perquè nosaltres pensem que és un futbolista esquerrà tancat, agafa la pilota, retallat, se l'ha col·locat a la dreta i l'ha fotut a l'escaire pràcticament, un golaç de Rooney, que torno a insistir, sempre suma. Sempre. Per tant, bueno, és que alternatives com la de Rooney, un mercat de fitxatges com la de Rooney, és que no fa mal a una plantilla. Pel cost que té i pel que pot donar de profit,
és una operació que mai està de més. I és un perfil de futbolista que sempre has de tenir a la plantilla. Un xaval jove que li has detectat talent, que li has detectat tal, i que en algun moment tindrà la seva oportunitat. I la té i l'aprofita. I a mi m'ha la sensació que Rooney sempre l'aprofita. I així ha arribat l'1-3. I en aquella situació sí que hi havia la sensació, la idea de que si el Barça, si tot seguia així, que el Betis no ajustava bé la pressió i el Betis no aconseguia robar-li la pilota mínimament al Barça, el Barça podia matar el partit en aquell moment. I així ha estat. Ha tingut fortuna, ha tingut sort. Quan estàs en inèrcia positiva, quan estàs en moments on tot et surt, on sembla que has recuperat una esma, un punt de competitiu que havies mig perdut en aquest tram de temporada, les coses, la sort també comença a anar de cara. Ferran xuta des de la frontal de l'àrea, toca en un futbolista del Betis i entra al costat del pal. Això potser fa un mes, Ferran feia la mateixa acció, tocava i anava al pal, o se'n anava fora. Però quan estàs en aquesta inèrcia positiva de que la cosa està tan sortint, de que tot està bé, t'atreveixes més, arrisques més i a vegades doncs tens la sort de cara quan les coses van amb tendència positiva, i això és el que ha passat amb el tercer gol de Ferran, el hat-trick, que l'ha aconseguit en mitja hora, i l'1-4 al Barça. És veritat que la sensació era que cada cop que arribava el Barça i xutava a porteria era gol, és a dir, no hi ha moltes ocasions molt més clares que els gols. El Barça ha arribat i cada cop que ha arribat, pum, gol. Però sí que les vegades que ha arribat, tret d'aquest gol de Ferran l'últim, eren ocasions bastant clares. I la sensació de que en tot moment, quan el Barça volia apretar, generava perill. Això ha passat a la primera meitat, una primera part fantàstica del Barça, fantàstica de l'equip, i torno a insistir, és que em faré pesat. No pot ser casualitat que el millor Barça es torni a veure sense Frenkie de Jong. Jo ja em nego a creure en les casualitats. Jo ja em nego a creure que Caçador, l'any passat, els millors partits del Barça eren amb Caçador. I em nego a creure la casualitat de que aquesta temporada els partits que més m'estan agradant del Barça són sense Frenkie de Jong. Podem posar-hi les fulles que vulgueu, els peròs que vulgueu, les excuses que us doni la gana. A mi em dóna la sensació de que el Barça és millor quan no hi ha Frenkie de Jong. De que tot està molt més equilibrat, de que hi ha un ritme de pilota molt més alt, de que apareixen situacions, circulacions de pilota, 1-2 tocs, que en Frenkie de Jong a vegades costen, que els futbolistes, que els rivals no es poden tirar tant a sobre perquè la pilota vola molt més ràpid. Tot això em passa quan no hi ha Frenkie de Jong. I quan hi ha Frenkie de Jong em passa tot el contrari. Tot és molt més lent, no hi ha tantes passades a 1-2 tocs que permet moure l'equip contrari amb velocitat, hi ha molta conducció. Totes les coses que li veieu com a virtut a Frenkie de Jong a mi em sembla un defecte pel col·lectiu. I és així, i ho sento molt, però els resultats i els partits que estem veient, i sobretot les sensacions més que els resultats, són aquestes. Els dos millors partits del Barça sense Frenkie de Jong. Bueno, i ja està, i em sap molt greu, i fantàstic i genial si el voleu defensar, i perfecte, i segurament hi haurà partits amb Frenkie de Jong, el Barça jugarà bé, segurament, perquè si la tendència és positiva, segurament irà bé. Però no oblidem que la tendència es capgira quan no hi ha Frenkie de Jong al camp. A la segona meitat hi ha hagut una acció, de fet crec que la posaré aquí, que és el penal de l'1-5 pel Barça. Ara espereu un moment que canvio la imatge i la poso per aquí. El penal, que és aquesta acció de Rashford on xuta, la pilota toca Bartra i dona a la mà. El que passa és que vosaltres direu, això, Àlex, no pot ser penal en la vida, és impossible, tal. Ja, doncs com esteu veient a la imatge, quan acaba la jugada del partit d'avui, hi ha una jugada al clàssic del Bernabéu, que és una acció similar, que és un rebot a Eric Garcia té la mà penjant, li dona la mà i és penal. Jo estic d'acord en que l'acció d'avui de Bartra no és penal, però també estic d'acord en que l'acció al Bernabéu d'Eric Garcia no era penal. I no vaig escoltar tant de rebombori, i es va entendre que era penal, sobretot parlo per a retransmissió per a la televisió, que avui s'han posat les mans al cap, han dit que ja no entenen res amb les mans, que tot és una filfa. Bueno, vaja, avui sí, avui és una filfa. El dia del Bernabéu, cap queixa, cap comentari. No vaig escoltar ningú que digués que això no era penal a la vida. El penal el va fallar Mbappé, però és igual. Si un és penal, l'altre és penal també. És una acció similar, és un rebot i la pilota després del rebot va a la mà. Aquell es va pitar, no es va ensenyar cap altra imatge, avui s'han ensenyat aquestes tres. Si pites un, pites l'altre. I us torno a repetir, per mi no és penal. Per mi no és penal, perquè Bartra va a tapar l'acció, sí que és veritat que li podeu dir que la mà no està aquí, però la pilota no impacta directament a la mà de Marc Bartra, sinó que pica a la seva cuixa i puja cap a la mà. Has de ser molt rebuscat per buscar-li la voluntarietat aquí. Però la d'Eric Garcia tampoc, perquè Garcia està al terra tirant-se amb el braç aquí dalt, la pilota li toca, però recordo que li tocava la cama i de la cama anava a la mà. Res, cap comentari sobre aquesta acció. Avui resulta que és indignant el tema de les mans i el tema del VAR. Va, fantàstic.
Fantàstic. Per no parlar de que sempre aquestes ajudes arriben quan el Barça... Aquestes ajudes. Aquest penal dubtós, la decisió aquesta cau a favor sempre quan vas 1-4 guanyant un partit que ja està tancat. Això ja en parlarem un altre dia. Si el marcador és 1-1, a veure si et piten aquest penal. Tinc bastants dubtes de que te'l pitin. Si el partit va 1-1 en aquesta acció, tinc bastants dubtes de que te'l pitin. Anem 1-4, penal. Perfecte. Després, el Barça ha fet canvis, ha acabat... torno a les fotos... Sí. El Barça que ha fet canvis, ha anat rotant, ha tret a Pedri, li ha donat descans a Eric Garcia, li ha donat descans a futbolistes que portaven més estona, Lamine ha tornat a banda dreta, entra Fermín, que ha disputat de minuts, que apunta titular, imagino, el dimarts contra l'Eintracht, tot i que avui amb el rendiment de Lamine per dintre i amb Rooney per banda, però crec que jugarà Fermín. I veurem, en Ferran passa el mateix, jo no sé si hauria de ser titular Ferran dimarts. Val? Ferran que sí que ha jugat tots els partits, ha tingut un problema Eric Garcia, per això ha entrat Jofre de lateral a l'esquerra i Gerard Martín ja havia estat canviat. No havia estat canviat. Com ha anat això? O sigui, ha marxat Eric Garcia, ha entrat Christensen s'ha col·locat de central. No. Ha entrat Christensen per Valde i Gerard Martín ha passat al lateral a l'esquerra i després hi ha hagut el canvi de que Eric Garcia ha marxat i ha entrat Jofre, o sigui que Gerard Martín ja l'haurien d'haver canviat, no recordo ben bé, no sé com ha anat el tema dels canvis, m'he perdut aquí, ho sento, em sap greu, no puc estar per tot. Però ha acabat bàsicament jugant Jofre a lateral esquerra, Christensen de central i ha pogut donar descans a Eric Garcia, que ha tingut un cop i crec que no serà massa, igual que el cop de Valde, que han hagut de canviar a la mitja part. El Barça, que amb els canvis, ara parlaré d'un futbolista que m'ha semblat que ha fet uns molt bons minuts, però que el Barça amb els canvis, òbviament, ha baixat pistonada, hi havia transició i podia fer perill, de fet Rashford ha tingut un 1 contra 1 que ha fallat, Lamine ha tingut un parell d'accions amb un contra 1 dintre l'àrea que tenia espai i que ha pogut marcar, la sensació que en transició el Barça podia fer mal, però també que el partit estava molt més obert que abans i que en alguna transició el Betis també podia marcar i així ha estat, una pilota aturada, pentina al segon pal, gol del Betis, gol de Diego Llorente i immediatament al següent ha arribat el gol de Diego Llorente, sí. Immediatament després ha arribat un penal que ha fet Koundé, un altre cop molt poc concentrat, al minut 88, guanyant 2-5, amb una centrada on ja tens la teva àrea carregada dels tirs futbolistes, no tens cap necessitat de fer el penal que ha fet Koundé. S'ha precipitat, un altre error de concentració, a part es veia claríssim que no arribava, fa el penal i el Betis marca el 3-5 definitiu, i la sensació de que el partit acaba lluint una miqueta menys, perquè un 3-5 no és el mateix que un 1-5, però gran partit del Barça. Gran partit del Barça en aquest tram on comença a sumar de 3 en 3 amb solvència i amb bon joc en dos partits molt complicats, perquè l'Atleti de Madrid, Betis, partits molt complicats. I vull parlar, no em vull deixar de parlar dels minuts de Marc Bernal. M'ha semblat que avui són els primers minuts com a un futbolista recuperat de Marc Bernal, que fins ara estava sumant aquests minuts, estan anant amb molta precaució amb ell, cosa que em sembla bé. Tenim l'exemple de Gavi, de les presses a vegades no són bones, i Gavi també la temporada passada va trigar fins al novembre-desembre a tornar a jugar. Amb Bernal estan fent el mateix tracte, em sembla bé, i avui a Bernal sí que l'he tornat a veure futbolista. Sí que l'he tornat a veure un futbolista, aquell futbolista que era aquest espècie de pivot barra interior que té tècnicament molt pulcre, que pot sortir de pressions, que físicament és exuberant. Avui l'hi he vist un altre cop. Se li intueix un talent i una qualitat que si l'aconseguim recuperar de la seva lesió, que és gravíssima la seva lesió, a sobre amb l'edat que té, doncs aconseguirem un futbolista per molts i molts anys. I avui estic molt content per aquests minuts de Marc Bernal, la veritat. És el primer cop des de la lesió que el torno a veure bé, futbolista del primer equip del Barça, i no un futbolista que s'està recuperant i que no ha acabat de... Avui, per tant, crec que és un punt més de notes positives d'avui, els minuts de Marc Bernal. Val? I ja està, poca cosa. Crec que vídeo llarg avui. Se m'ha fet llarg, avui estic cansat a sobre. Ai, en fi. Dimarts, Eintracht, vital guanyar després de l'ensopegada al camp del Chelsea. Però sensació un altre cop que estem aquí, Sensació un altre cop que el Barça ha tornat, que el Barça competeix, que el Barça torna a imposar-se, que la tendència és positiva, que anem cap amunt. Veurem el Madrid demà contra el Celta, que és veritat que juga al Bernabéu, però que el Celta és un equip complicat i que jo no les tinc totes que el Madrid sumi tot el que ha de sumar. Per tant,
Sí. Si la Barça respecten les lesions, si el Barça el respecten les coses que no l'han anat respectant aquesta temporada i el Barça pot tenir tota la plantilla disponible, crec que el Barça està en un moment xulo de la temporada amb aquesta tendència positiva per aprofitar i treure més d'un punt d'avantatge amb el Madrid, crec. Però vaja, això ja ho veurem amb el temps. Dimarts Barça entra, que ens tornem a veure per aquí i ja està. I visca el Barça, no? Visca Catalunya lliure. Apa, que vagi bé. Orso!